Bé, estrenat, no saben què és, però en realitat és que no li posen nom a coses que són trenat. És a dir, una tronyella d'escat d'una dona estrenat, una seneta que està feta en llatra o que està feta d'això estrenat, perquè estrenat bàsicament consisteix en tallar un material, en el nostre cas pell, però en molt d'altres matèries vegetals, o això, tallar-les en tires i entrecreuar-les de forma que queda un element construït amb el material original, per exemple la pell, però que guanya unes característiques com són la flexibilitat, perquè és una manera de que la pell, que era molt rígida, guanyi suavitat. Això és estrenat. Bueno, trenat segurament n'hi ha hagut sempre des que existeix pell curtida, però hi ha un moment en què coneixem que se feia de manera artesanal i se converteix en una indústria, en un procés de mecanització, i per una banda per això és important i també ho és per una altra perquè va donar feina a moltíssima gent a Mallorca. En relació als orígens del trenat, allò que vàrem trobar no era molt, però una declaració d'una empresa que declarava precisament durant la Guerra Civil o durant l'esclat de la Guerra Civil que tenien sabates trenades, crec que era una empresa de Binissalem, i posteriorment també han trobat alguna cosa a premsa, com anuncis de fàbriques que estan localitzades a Palma, precisament, en els anys 30 també, una miqueta abans que aquesta altra declaració. I aquesta és la documentació més antiga que hem pogut trobar aquí a Mallorca sobre pell trenada. A Mallorca va començar perquè va venir un senyor iugoslau, que anomia Esteban Zouko, i va començar a fer trenat. Estrenat a Mallorca, els qui feien sabates de trenat eren fàbriques de sabates que s'ho feien ells mateixos. Després, a mitjans anys 50, mon pare, que tenia un magatzem de pell i que venia trenat a fàbriques de sabates, va pensar que era bo fer una fàbrica de trenat. Diríem des d'un àmbit local com era Inca, passant a un àmbit nacional i sobretot passant a un àmbit internacional. Quan se va iniciar estrenat a Mallorca, jo encara era un lotet i la majoria dels que quedàvem eren molt joves. Entonces ho van iniciar el meu pare igual que els altres pares i va començar, tot era manual en aquell temps. No hi havia màquines de fer trenat, tot se feia a mà. Les poques màquines que feien ceràmica, que dèiem en màquina, era una màquina de fusta, però completament manual. No tenia res de motor ni tenia res, tot era manual. Les fàbriques de trenat estaven incloses a dins una associació, de la qual mon pare va ser president i després d'ell ho vaig ser jo, que era l'Associació d'Indústries Auxiliars del Calçat, dins les quals hi havia gent que feia formes, gent que feia tacons, gent que feia plantilles, soles, etc. En aquest aspecte, les fàbriques de trenat eren auxiliars descalçat, no només descalçat, perquè el material que nosaltres fabricàvem tant s'empleava per fer sabata, com s'empleava per fer bossos, com s'empleava per fer cinturons, per fer corretges de rellotges, és a dir, l'àmbit era més gros que no només el calçat. En el principi de tot, el trenat que se feia era un trenat absolutament manual. Hi havia tres tipus bàsicament. Un eren les trenes, que s'empleaven per fer sandàlies, normalment trenes cruzades feien sandàlies. Després hi havia el que dèiem passat. El passat era una superfície de pell que se tallava en la forma d'una sabata, se feien unes perforacions i se passaven unes tires per de dins. Això, per dir-ho de qualque manera, és un fals trenat, no és un trenat, és un fals trenat perquè hi ha una base que és la que aguanta. I el trenat autèntic va començar fent-se amb un marcos de fusta i se feien 2 o 3 productes. Se feia molinet, se feia lacet i se feien les dones manualment. Va entrar a una fàbrica que la vaig veure de tercer món i jo vaig dir aquí l'hem d'industrialitzar, o sigui que l'hem de fer productiva perquè era qualitat, però no produïen. I vaig muntar una cadena. I amb aquesta cadena
traiem els cortes de primera qualitat i amb productivitat. A dins la fàbrica se feia tot el preparat, tot el preparat de tallar les tires, de preparar per el que havies de fer, i llavors tot això treia molta producció de fora, que se feia manualment, i això era la base de la producció, a part de la dama i això, que ja la feies tota pràcticament a dins la fàbrica, perquè ja tenien màquines per poder fer la dama i això, i després feies els acabats, els feies a dins la fàbrica. Havies punxar, brillantar, repassar si tenien un defecte, en fi, tot el que era l'acabat, i preparaves els pedidors, i tot l'expedició tot ho feies dins la fàbrica. Tots aquests anys, dels anys 60, dels anys 70, per la indústria del calçat, i en aquest cas en concret per els trançadors, que en el nostre cas van ser uns anys molt bons. Els nostres clients estaven de tot arreu del món, però molt especialment a Espanya, Mallorca, i dins Espanya la zona d'Elda, Alicant, Almansa, i després els principals clients estaven dins Europa, Alemanya, sobretot França i també Itàlia. Hi havia clients esporàdics, com podia ser Holanda, qualcun a Nashville, Tennessee, Estats Units, hi havia per tot, i el Japó. El Japó va ser, diguéssim, dels principals clients que van tenir no només nosaltres, sinó diria tot el sector. I com ho fèiem? A part de que tu te cercaves la vida, agafaves la moleteta, tenies els teus representants, en aquest cas sobretot a Itàlia i a França i a Espanya, mos coordinàvem i anàvem, tocàvem les portes, anàvem a veure les fàbriques, mos donàvem a conèixer, anàvem a les fires, en aquest cas nosaltres anàvem a Cement de Cuir per setembre, cada any a París, anàvem a la Fira de Bolònia, anàvem a la Fira de Milà, qualque vegada vàrem anar a la Fira de Düsseldorf, a Alemanya, i fèiem els viatges obligats cada any, anant al Japó, anant a l'Índia, passàvem per l'Índia, miràvem com estava el tema de la pell, compràvem la pell normalment allà, i després continuàvem el viatge fins al Japó. I vam tenir, ja t'he dit, uns anys extraordinaris, fins que l'Índia i Xina se van començar ja a posar a fer trançat i tot el sector, uns darrere l'altre, quan se van aturar les comandes, els pedidors, allò a poc va anar morint. El procés de caiguda de la indústria del trançat no se pot deslligar del procés de caiguda de la indústria del calçat. Totes les fàbriques de tranat fèiem un producte semielaborat. Aquest producte nosaltres, com he dit, el veníem a sabaters, el veníem a borsers, el veníem tal. El nostre producte servia perquè un fabricant de sabates fes una sabata de tranat, un francès, un alemany, un italià. El procés dels anys 90 cap endavant va fer que moltes de les fàbriques europees deslocalitzessin la producció i duguessin la producció cap als països asiàtics, cap a l'Índia, Bangladesh, Taiwan, tots aquests puestos. En la conseqüència de que a un fabricant, per exemple francès, li sortia més barat comprar la sabata acabada a l'Índia que comprar el nostre trançat i fer la sabata a Alemanya o França. Per tant, cada vegada el procés de caiguda de les sabates, que no va ser només d'estrenat, va ser en general de totes les sabates, va anar afectant els trenadors que a poc vàrem anar perdent clients. Però no perdent clients perquè no ho fessin bé o perquè no en sabiguéssim o perquè no mos adaptassin a la moda, sinó perquè van anar desapareixent els nostres clients que fabricaven a dins Europa. Em vaig aprendre perquè ma mare em feia i jo me'n feien fer. No tenia 7 anys i ja me'n feia fer ma mare. Vàrem començar perquè ma mare feia els típics talers, que era una cosa que ja podíem fer dins casa seva. Les dones cuidant la casa, cuidant el lotet, i si tenien majors. I per jo va ser com un joc. I després també agafar tiretes escaparrint, que no quedava res, per fer unes sabatones, l'única pepa que teníem. I va ser una cosa que me va enganxar molt.
moltíssim. O sigui que, no sé, en té molt bons records. I de llavors vàrem estar fora de vila i no em feia. Però llavors vaig tornar a seguir i llavors ho vaig fer jo ja era casada, i la monta meu m'ho duia aquí, llavors me va sortir Antoni de Matrema, també m'ho duia, i jo anava repartint a 5 o 6 dones que tenia. I, clar, nosaltres no podies tenir el contacte amb tota la gent que feia feina. Entonces tenies uns encarregats, que eren els que se dedicaven a anar als pobles a repartir la feina i a recollir-la. Cada setmana venia i m'ho duia les peces aquestes i jo repartia a les dones. El qui ho necessitava més li donava d'un o li donava de l'altre. I el que duia una bona roda d'un parell. Jo qualque vespre no me podia anar a jeure perquè havia d'estirar. Perquè el que du aquest davant és el que hi ha de fer l'espès. Si els altres no te podien equipar una o dos o tres, ja. Perquè per fer una peça d'aquestes grosses servir de m'estar tot el dia. No, vull feina, per pot 2 vegades. I feien menjar per tots i duia a la casa i tot això. I d'aquí crec que va venir una època molt bona per les illes o per l'illa, perquè les dones començaven a tenir coses de dins casa seva i tenien els seus dobbers, o sigui que les persones que van ser un poc fanerones ja tenien aquells ingressos cada setmana, me'n recordo un sobret. Nosaltres, a casa nostra, diuen el que jo guanyava d'estrensat, menjàvem. I bé que mos empoderàrem. Sí, perquè ja t'he dit, teníem, jo crec que moltes, a part de si faig aquesta feina, llavors hi havia qualque cosa que començàvem a fer vidrioles, jo vaig ser una d'elles. I crec que això sí, després a començar a tenir capritxets i a tenir coses que sense fer feina no les haguéssim pogut tenir. Les que eren, bueno, se posaven a fer feina d'aquestes, les que eren de casa més senzilles, ben que les altres anaven a brodar o anaven a cosir. Però això ja era feina per tenir uns ingressos cada setmana. I tot això va donar vida i va donar marxa moltíssimes de coses. O sigui, dones varen fer coses que potser només en el jornal de som o fessin del que fessin, no les haguessin pogut fer moltes de cases. I també sempre dic que hi ha moltes de carreres de fills o de la meva època, potser de 10 anys més tard, de cases senzilles que van sortir d'aquí. I crec que hi ha molt de fonaments fets a dins Mallorca que també van sortir de lo que les dones aportaren. Ja t'ho dic. Vaig quedar viuda en el 44 i me vaig trobar en 4 empreses que el meu home va deixar. I en aquell moment no me va quedar més remei que agafar el rumbo, diríem, de la fàbrica. I vaig estar fins al 98, crec que era, en el càrrec aquest. Me respectaven, sobretot a la Banyi me respectaven molt. I vaig tenir, francament, en aquell moment, me vaig sentir molt ben acollida. Vaig tenir, com diria jo, un gran equip. Està orgullosa? Sí. I també d'expressar que per jo va ser una pena que se morís, que s'acabés. I em vaig fer fins que me'n varen dur. I llavors se varen aturar i me'n varen haver d'aturar totes. Hombre, el Trenat ara mateix és inexistent, saps? El que és el Trenat, i s'ha de tornar a aixecar tot i costa molt. És una feina que du molta feina, des del primer pas fins al darrer, però bueno, també és molt gratificant tot el que pots treure i tant productes i com fer feina amb el tema manual.
Ara ja no, ara tot això ja s'ha acabat. Ja ningú... Ja, tot a poc se'n va. I nosaltres ara ho hem de dur de l'Índia, que allà ho fan igual que ho feien aquí, antigament. Sobretot, els parells que muntam damunt forma, que són les quioves. Els altres encara hi ha llocs a la península que en fan, és passat. Mas Tranàs neix de passejar per mercats i coneixen també un mas, que era un home que se dedicava a l'utranat i feia sabates, i va despertar la nostra curiositat i vàrem començar a documentar tot el tema de l'utranat amb en Rafael Morro, i vàrem fer un llibre, i d'aquí vàrem començar a arrencar el que és el projecte. En 5 anys nosaltres aquí no quedaran el mateix, com aquell que diu. Serem de 15, si no trobant joves que vulguin venir, passarem a 4 o 5. Està molt complicat. Això de fer feina de mà se veu com a malament. Els joves no volen dedicar-se a això, perquè feina sí que n'hi ha molta, i és agraïda. No és que sigui una feina que diguis sempre tot el mateix, no. Aquí en fàbriques petites és agraïda, vas fent, però és complicadíssim. No crec que, si segueix la cosa així, no crec que tinguem opcions. Intentant fer cursos, per intentar arribar al màxim a la gent i, bueno, sobretot en els cursos, perquè crec que és la manera que podem arribar més a la gent més jove i podem fer que ells aprenguin a fer ultranat, que al final és la nostra finalitat, que la gent treni. Aquest tipus de producte se valora moltíssim i cada vegada se demana més. I si nosaltres tinguéssim el doble de personal, faríem el doble de feina. Totes les grans marques i tot tornen a demanar. Antes se feia tot a fora i ara ens demanen el producte més d'aquí, més com ho fèiem antigament. Però ara no tenim, el problema que tenim és que ara no tenim personal, qui ho pugui fer. I ens hem d'adaptar a lo que hi ha. Si hi hagués personal, hi hauria molta més feina. Se podrien reactivar moltes fàbriques més, perquè la demanda és. Donar a conèixer i també que se valori la feina feta antigament a tot el tema de trenat i se valori molt a la dona amb el tema de la feina que s'ha de fer antigament i recuperar el trenat, que crec que és important.